Hola gent, soc Baxter500 i aquest és un altre vídeo de la sèrie Gameplay comentat. En aquesta ocasió jugarem al GT Racing de la Super Nintendo. Haig d'avisar ja a priori que els jocs de carreres i jo tenim una història d'amor turbulenta, amb més desgràcies que alegries, però bé, no ve el compte, així que som-hi. Espera, apreciem un moment l'efecte de la bandera movent-se. És el més avançat en quant a gràfics hi havia 1996. Va, som-hi. Vinga, hòstia. Mirant aquesta pantalla de selecció no apta per epilèptics, anem a agafar Championship. A veure, una altra bandera movent-se. No escatimen en recursos, Y vamos a tirar la casa por la ventana. Team Entry, a veure, número... Doncs com cada cop que demano un número posarem 69. I a name... Aquí el nom serà... Olivella, para él y para ella. Olivella, de Team Cacatua. Una Cacatua. Doncs som-hi. Olivella, de Team Cacatua, número 69. Anem a patar-ho. Uau, està en japonès. No tinc ni puta idea de japonès. Així que agafaré el cotxe pel dibuixet. Tenim a agafar un Toyota, un Opel, un Subaru, un Alfa Romeo. Tot pixelat i lletgíssim. Com no tinc ni puta idea de cotxes, m'agafaré l'Opel, perquè és el que veig més feo. Així que som-hi. Primera carrera, Free Practice. Com que Free Practice? Bueno, jo volia fer Championship, però et dona igual. Anem-hi. Uau. Vale, s'ha-ho així. I comencem! Amb velocitat, amb ímpetu, amb aquest Corsa partint. Ui, com gira això. No gira... Déu meu, però qui ha construït això? Pepe Gotera, jo t'hi lio. Ara perquè m'esteu mirant i no ho esteu controlant, però realment es controla com l'ojete aquest cotxe. Seria més fàcil portar una bicicleta sense manillar. Uau, anem a 217 per hora i això va fent esses. Uau, acabo de fer una curva de més de 90 graus a 217. Senyors de la NASA, sisplau, posin atenció a el que està passant a Japó a 1996. Han inventat un cotxe que no sent els efectes de la força cinètica, que trenca totes les lleis conegudes de la física. Uau, aquí m'he estampat. Ara tornem a accelerar, que tarda un segon a arrencar. I som-hi! Putos japos. Mira el que fan, això el 96, Déu meu. On estaran ara? Mira com tallo les curves amb quina habilitat. El meu Opel Corsa. Bueno, Corsa no sé, el meu Opel. De color verd aceituna, que no havien pogut pillar un color més feo. Estava de rebaixes a la tenda o alguna cosa. I a veure, mentre que la màquina... Mentre que la màquina és relativament bona, jo crec que l'elecció del pilot ha estat una mica desafortunada, perquè el tio té miopia o algun problema greu de visió que fa que no pugui veure a més de 15 metres davant seu. Clar, això, jo què sé, per electricista no hauria suposat un problema, però per conductor... Què vols que et digui? No m'acaba de fer el pes. Bueno, continuem, aquest cotxe... Joder. Que em sortiria més a compte aparcar-lo i anar a peu, el que queda. Hi ha curves a 200, perquè el botó de frenar no existeix. És una argúcia i fal·làcia que han instal·lat els cotxes per treure'ns diners. I final de la carrera, Freddy Ratter, no es podia. Genial, he tardat 39 segons a la meva millor volta. No sé com prendre-m'ho. Gent, bé, com veieu, he tornat a la pantalla de selecció de cotxe. Això era perquè després d'aquella cursa tenia que tornar a fer exactament la mateixa i era molt avorrit. Si una vegada ha estat un fracàs, no és qüestió de repetir el fracàs. Així que aprofitarem per canviar-nos de cotxe i de pista. Hem vist que l'Opel era una puta basura, així que ens agafarem l'Alfa Romeo, que és un cotxe amb un nom, una qualitat. I de cursa, a veure, ja hem vist que les curves i aquests cotxes físicament impossibles no es porten bé, així que ens agafarem aquest circuit en forma de pene deforme, perquè té rectes i ens interessa. Temps una mica de núvol i 3 voltes, perfecte. Doncs som-hi. Doncs som-hi, nois, amb l'Alfa Romeo, ara sí que ho anem a petar.
I surt que m'enroda aquesta bèstia de l'asfalt. A veure com farà la primera curva. A 217 km/h, evidentment. Evidentment. És com Regreso al Futuro, és la velocitat per trencar el temps. A 200 km just, les lleis de la física normal deixen d'afectar-te. Oh! Aquest es controla encara... Oh, es controla encara pitjor que el Corsa. Ah, el Corsa, l'Opel. Si a l'Opel era com conduir una bicicleta sense manillar, això és com conduir una bicicleta sense manillar i amb les rodes patades. I... bàsicament això. Ah, bueno, sí, que i pots girar curves a 217 km/h. És una bicicleta sense rodes, manillar, i que pots girar curves a 217 km/h. Sí, sé que estareu pensant, però és Japó, així que aquí ens ho creiem tot. Bueno, aquesta cursa l'estic fent amb més qualitat, que ara que tinc una mica una conducció etílica, però bé, són efectes secundaris de pujar a l'Opel d'abans. Doncs som-hi. Som-hi, que anem ja per l'última volta. L'última volta que la farem amb qualitat espartana. Aquesta... Oh, aquesta curva a 217/h. Uah, me l'estic menjant sempre, els vells fantasmes tornen. Torno a menjar les mateixes curves. Hem canviat el cotxe però no hem canviat el pilot sec. Tornem a tindre el límit visual de 15 metres per davant nostre, que si creués un peató aquí, bueno, no m'agradaria estar a la seva pell. Encara que realment ho tindria fàcil per creuar, perquè això és una gran esplanada, o sigui, el món és pla. Com veieu, les parets també són planes. I aquí... Joder! I aquí acabem, de manera trista i humillant, a 2/h, la segona cursa. Bé. Bueno, i fins aquí el gameplay comentat del GT Racing, ja sabeu, joc de carreres de la Super Nintendo. Estem aquí al canal Baxter 500, aniré pujant vídeos i ja sabeu, sort i salut. Apa, ens veiem.